Jo soc David Lliberia, soc artista de circ, pallasso i arquitecte i seré al Festival Niu el 8 de juny per presentar el meu espectacle en solitari, el primer espectacle en solitari que faig, on es nomena Pallasso per un tubo. És un espectacle familiar i al final explica la frustració del quotidià, on qualsevol persona es pot sentir identificada, i com troba el camí cap a la seva felicitat o cap a la seva raó de ser, que és en aquest cas el circ. I intenta lluitar per continuar amb la seva feina estable, amb la seva vida quotidiana, però és impossible negar la seva naturalesa o la seva raó de ser, que és ser artista de circ. I aquí el públic, tots vosaltres, jugareu un paper molt important perquè vosaltres mateixos voldreu l'espectacle, voldreu el circ per davant de tota la feina.